Hola famílies, avui el Biel i jo us proposem una activitat doble. Vale? Primer fer un volcà, ell l'ha fet amb plastelina, sí? I ha posat els seus dinos. I llavors la segona part és que fem explotar aquest volcà, a veure si surt. Vale? Llavors per això necessitarem el suc d'una llimona, la llimona que hem escorregut, aquesta meitat la guardarem, sí? Colorant vermell i bicarbonat. Ens quedava una mica. He estat mirant i si no tenim bicarbonat es pot fer amb llevat. D'acord? No sé, nosaltres acabarem amb aquest bicarbonat que tenim. Vale, primer hem de posar unes gotetes de colorant vermell a dintre de la llimona. Vale. I la posem aquí dintre. Ui, així. Vale? Ara amb una cullera tirem el bicarbonat a dintre. Uepa. Vinga, a dintre de la llimona, Biel. O si et va millor, tireu així. Més, tira-la tot el bicarbonat. Així, ja. Molt bé. I ara tirem el suc de la llimona amb cuidado, a poc, a veure què passarà. Espera, Biel. Espera. Fes-ho des d'aquí. Així, que així ho veuen tots a casa com surt. Aviam. Uau! Ha erupcionat aquest volcà. Espero que us agradi i que disfruteu molt tots aquesta activitat. Un petó, família! Adeu!